s'espera recaptar aquest 2021 65 milions d'euros. Ahir, en declaracions a aquest programa, la consellera d'Acció Climàtica, Teresa Jordà, va avançar que d'aquests diners, 9 milions s'injectaran directament als ajuntaments per tal que puguin preservar els seus espais naturals. Busquem valoracions i reaccions a aquest anunci. En parlem ara amb Sergi Pedret, que és vicepresident de Territori i Sostenibilitat de l'Associació Catalana de Municipis i també alcalde de Riudoms. Senyor Pedret, molt bon dia. Molt bon dia. Què els sembla aquesta proposta o aquest anunci de la consellera Jordà, en el sentit que hi haurà una partida de 9 milions d'euros per cuidar, per preservar i per netejar els espais naturals dels pobles de Catalunya? Bé, l'anunci de la consellera d'ahir, la veritat és que la valorem molt positivament, però no només volem rebre'n, no, aquests diners, aquesta part, sinó que també el que proposem i el que oferim és participar de la gestió d'aquest import. No? I que per tal, des de l'Associació Catalana de Municipis, ens posem a disposició del departament per tal de, també de garantir la pluralitat territorial en aquest repartiment. Tenen ja coneixement de com es repartiran aquests diners i de si, com vostès demanen, hi ha intenció per part del Govern de Catalunya d'incloure's en la gestió i en la preparació del repartiment? Sí, entenem que el repartiment es farà a través de l'Agència de la Natura, que a dia d'avui està en fase de constitució. El món municipal, els ens locals, en som partícips d'aquesta agència en el moment que es constitueixi, però sí que ens agradaria tindre més pes en aquesta constitució i en tot el Consell de Direcció de l'agència per tal d'assegurar la participació del territori en aquest repartiment. Perquè vostès, no sé si és massa aviat, però a dia d'avui tenen clares quines serien les prioritats o els espais o les zones on més faria falta aquesta inversió? A veure, és massa aviat, però sí que és veritat que la conservació del patrimoni natural, del patrimoni agrícola, de la biodiversitat, no, doncs són objectius que compartim i que segurament doncs hauran d'anar cap aquí. O sigui, al final aquests diners s'han de destinar a mitigar les emissions del CO2 i pel que fa als municipis, sobretot al món rural també, doncs jo crec que han d'anar en aquest sentit, no? Patrimoni, tant natural, agrícola, com la biodiversitat dels nostres municipis. Perquè en aquest sentit consideren que a dia d'avui hi ha mancança d'inversió, falta de diner públic per tal de preservar aquests espais, tenint en compte també tot el desgast que pateixen per l'acció del turisme. Sí, o sigui, al final tot això ha d'anar lligat amb l'agenda rural que també estem liderant o coliderant des de les entitats municipals per tal d'aconseguir doncs, diferents objectius en acció climàtica. No? Sí que és cert que el món rural doncs, no direm que ha estat descuidat, però sí que necessita doncs, de més suport pel que fa a les administracions i sobretot de més suport econòmic, no? Per tal de garantir doncs, un equilibri territorial, un respecte i també una posada en valor de tota la diversitat territorial del nostre país. I que, per tant, doncs, creiem que aquests 9 milions d'euros, no? d'aquest primer any, que esperem que l'any vinent doncs, en siguin més, vagin destinat a complir aquest objectiu. No? Mm-hmm. També amb aquesta voluntat de mantenir l'equilibri i de preservar aquests espais, fa setmanes es va anunciar i ja s'han començat a implementar aquestes restriccions a diferents parcs naturals pel que fa, per exemple, a l'accés, a l'aforament, als aparcaments. Un cas seria a la demarcació de Tarragona, el de Deltebre, el de la barra del Trabucador. Com estan funcionant aquestes restriccions? Hi ha preocupació perquè, d'una banda, sí que es protegirà més aquest espai natural o aquests espais naturals en general, però per l'altre també pot ser una limitació o pot tenir un efecte dissuasori pel que fa al turisme que tant interessa a certs municipis? Sí, és cert que pot arribar a ser una limitació, però és una limitació totalment necessària. O sigui, si no preservem l'espai i no el conservem, de poc servirà un gran turisme ara mateix perquè el dia de demà no tinguem l'espai amb les condicions necessàries per rebre inclús aquest turisme, no? I que, per tant, jo crec que són una sèrie de limitacions totalment necessàries, inclús diria que obligades, i que, per tant, també ens permetran seguir conservant aquests espais, també perquè els puguem gaudir a nivell turístic durant molts anys.
Doncs queden recollides aquestes valoracions. Sergi Pedret, vicepresident de Territori i Sostenibilitat de l'Associació Catalana de Municipis i també alcalde de Riudoms, gràcies per haver-nos atès. Gràcies a vosaltres, molt bon bon dia. Dia.